Tots aquests objectes han estat tancats al públic durant gairebé 2 anys. Són elements molt diversos que daten d'entre els segles XV i XIX. Des de dissabte es poden tornar a visitar de nou les sales monogràfiques al Museu d'Art de Girona dedicades a les arts decoratives. Així, en aquest espai, comprès per 4 sales, es poden admirar peces artesanes fetes amb ceràmica, terrissa o vidre. També hi ha mobiliari i una sala amb elements litúrgics, la majoria d'ells fabricats a Girona o comarques properes, però tots procedents del Bisbat de Girona. Doncs bé, de fet, el que hem fet ha sigut una reobertura d'uns espais que es mantenien així i hem fet molt pocs canvis, si voleu, en el que són els objectes que s'hi exposen, però en canvi hem fet els canvis que calien per millorar tot un sistema elèctric, hem canviat la il·luminació, les sales es van tancar perquè calia invertir-hi en la seva millora i és el que hem fet. Una de les principals millores ha estat l'actualització de continguts i l'ampliació d'informació al costat de les peces. S'espera, amb aquesta nova exposició, que s'estimulin les visites al Museu d'Art. Per incentivar això, el mateix museu està planificant visites guiades en 4 idiomes i activitats al voltant d'aquest fons.